Nivell 1. Benvinguda a la Pompeu. Crec que m'he equivocat de campus. Estic a Ciutadella. I el meu grau es fa a... El teu primer dia ja l'estàs liant, Laia. Laia, te'n recordes de mi? De les jornades de portes obertes? Esclar, ets el Marc, oi? Dret. Doncs sí, però què hi fas tu aquí? No és el teu campus, oi? A més, creia que començaves demà. Ho sé, però vaig rebre un missatge al meu correu que em citava avui aquí. Ens veiem al campus de la Ciutadella, aula 40.108, dilluns a les 10. A la Pompeu et descobriràs a tu mateixa. Aquest és només el primer pas. Semblava que fos sobre l'inici de les classes, però crec que és una broma. Jo de tu aprofitaria per anar-hi. Connecta ja amb la UPF. Segueix els nostres perfils a les xarxes socials.